La penya San Pedro representarà Terrassa a la primera catalana la temporada vinent. El conjunt de Bonaire ha fet bona la victòria aconseguida en el partit d'anada de l'eliminatòria contra el Premià i amb l'empat a un d'aquest dissabte assoleix el segon ascens consecutiu. Això sí, els de José Luis Duque han hagut de patir fins al final. Corbi ha avisat des de la frontal en els primers minuts, però el porter visitant Vila ha fet una gran aturada. Marc també ha pogut avançar els maresmencs en dues ocasions, però en totes dues rematades ha enviat la pilota fora. Una de les millors oportunitats dels agarencs l'ha tingut Johnny. L'assistència de Carlos Esteban no l'ha sabut aprofitar el davanter local. Quan semblava que s'arribaria al descans amb el marcador inicial, ha arribat una de les jugades clau en l'ascens de la penya. Una centrada d'Eric des de la dreta l'intercepta Montes amb la mà. L'àrbitre no ha dubtat en assenyalar la pena màxima. El porter Carlos Morales s'ha erigit en heroi de l'equip en aturar el xut de Borja. El Premià ho ha seguit intentant a la represa i ha obtingut la seva recompensa en el minut 66. Carlos s'ha vist sorprès per una gran rematada d'Eric. Els visitants necessitaven un gol més per capgirar l'eliminatòria, però quan més estaven bolcats a l'atac ha arribat l'empat. Ivan, que feia poc més de 10 minuts que havia sortit al terreny de joc, recull una centrada de Carlos Esteban per neutralitzar en el minut 84 l'avantatge del Premià. Uno de los más importantes, sí, porque también marqué en la promoción el año pasado y bueno, dos ascensos consecutivos y marcar... Estoy súper feliz. Lo importante era subir, la ilusión no nos la quita nadie y bueno, ahora ya disfrutar lo que queda. Porque todo un portero sueña siempre, prepararte el penalti y ayudar a tu equipo a conseguir la victoria, en este caso el ascenso. Aprovechar estos momentos, aprovecharlos que en la vida siempre vienen, de estos momentos vienen muy poco, por desgracia. Era un día muy difícil. Teníamos un equipo delante muy, muy fuerte, que allí los habíamos sorprendido. Habíamos hecho un muy buen partido allí, pero sabíamos que hoy nos iba a tocar sufrir más que allí. Gracias a la parada de Carlos en el penalti hemos sobrevivido y en la segunda parte hemos controlado mejor. ¿Cuál es el éxito de esta temporada? Ahí los tienes. Guerreros que cuando se ponen encima del verde, en lugar de... Vistalegre y Jesús y María acompañan la Peña San Pedro a Primera Catalana.